des de petita vaig començar a nedar, els meus pares havien sigut nedadors i era l'esport que hi havia a casa. La meva vida que sense la competició doncs no me l'he plantejat. Va arribar a la consulta amb una llista d'èxits competitius que semblava la llista de tota una vida i resulta que era la llista del que havia aconseguit de títols aquell mateix any. El tema dels dolors en els malucs va ser una mica espontani. Jo tenia una dificultat a caminar, al pujar escales, al pujar sobretot a la competició, pujar al pòdium, m'havien d'ajudar. Sabia que hi havia al clínic una cirurgia sense tallar musculatura. M'interessava molt pel tema de la recuperació. És una cirurgia de pròtesis de maluc. Consisteix en retirar la part que està feta malbé, on tenim un cartílag que està desgastat, etc. Doncs retirem això i fiquem en el seu lloc un dispositiu protètic que permet fer totalment les funcions d'aquesta articulació. I ho fem amb una cirurgia que és poc invasiva, que permet recuperar ben aviat i dins d'un protocol també de recuperació optimitzada en el nostre hospital. Al límit el poses tu, però no te'l posarà la pròtesi. I si feies esport, has de poder tornar a fer esport. Vaig començar a nedar molt suaument, amb molta precaució, però vaig veure que allò anava bé i que em trobava super a gust. Al cap de 2 mesos hi havia els primers campionats de Catalunya de fons i vaig decidir apuntar-me. Estava molt neguitosa, vaig demanar de no saltar des del pòdium, sinó baixar l'aigua, ho van entendre molt bé. I doncs vaig fer uns 800 metres, els més feliços de la meva vida, jo crec.